tots i a totes, soc la Maire, tinc 12 anys i avui us explicaré què és el llenguatge no verbal. El cos és molt seu, sempre va a la seva bola, encara que li diguis stop. Avui parlem de com controlar-lo. Per exemple... Oh! Avui tinc un examen i no he estudiat, ja em puc buscar una bona excusa. Mama, vine! Què vols? Em trobo malament. Com et pots trobar malament amb aquesta cara? Va, vesteix-te i cap a l'insti. Va, jo, mai cola. Però en canvi, si canviem la cara, pot ser que funcioni. Mama, vine. Què vols? És que no em trobo bé. Què et passa? És que em fa molt mal la panxa. Vinga, va, que et faig una camamilla i truco a l'institut que no hi vas. Vale. Tu, quan parles amb algú, li has de mirar els ulls, encara que els tinguis plens de lleganyes. El que hi ha és el que hi ha. Ei, Jordi, saps que ahir vaig anar a PortAventura i vaig veure aquella teva amiga que va amb tu a la classe? No m'ho crec, Per què? perquè m'estàs mentint. En canvi, si li mires als ulls, mostra més seguretat amb el que dius. Ei, Jordi, saps què? Ahir vaig anar a PortAventura i vaig veure aquella teva amiga que va amb tu a la classe. Ah, sí? I et va conèixer? Sí. Ho veieu? S'ha cregut. Si no saps què fer amb les mans, talla-te-les. No! Mal consell. Deixa-les anar. Tampoc et passis, que ara tu no sembles la Rosalia. La Rosalia? Deixa-les, però mou-les una mica, que ara tu no sembles una estàtua. Que tinguin una mica de flow. Sempre vigila el teu entorn, que no sembli que ara estiguis en un interrogatori. Espero que us ha deixat... La Rosa... El cos, El cos és molt seu. Sempre va... He dit sempre...